dos amants com nosaltres. Feroçment ens amàvem des del matí a la nit. Tot ho recorden, mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. Sobre encara em pren aquell vent o l'amor. Volem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i deles. Que ens perdoni el cast, senyor López Picó. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens trau en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat i en marxa el tocariscos, negligentment besant-te, ara un muscle, després el bessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim la llorança amarga de la terra d'anar a revolcons entre besos i arrats. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses. Les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en edat, tot això i allò. No hi havia València. Dos amants com nosaltres. Cardamans com nosaltres. En som som parits ben pocs. pocs.